Són certes les paraules que van dir-nos, certa la primavera del teu cos i cert l'espill d'amor dels teus ulls negres. Suau plovia sobre el bosc tendríssim de pins i diminutes margarides. Sols el silenci, sols, nosaltres sols. D'aquí a molts anys potser recordaràs que algú algun dia et va estimar moltíssim i et pujarà a la gola una dolçor com una immensa mel, com una música, la mateixa dolçor que ara jo sento, recordant-te la meva soledat. Res no val tant com un instant d'amor.